Vols conèixer algunes paraules en alguerès que et poden ser útils o com a mínim curioses? Al matí, o maití, com diuen a l'alguer, saluda amb bones dies en comptes de bon dia. I per dir hola o adeu, fes servir ciao. Si sents que algú diu manco, que sàpigues que significa menys, i almenys es diu al manco. Quan sentes prest en alguerès vol dir aviat, i legu vol dir després. Si algú exclama abono, vol dir tant de bo. En un restaurant pots deixar porreta, que vol dir propina. I si has de demanar un ganivet o una forquilla, demana un rasur o una forqueta. Per al cafè necessitaràs un cutxerí, que és la nostra cullereta. I neteja't bé els morros amb el torcaboca, que vol dir tovalló. Un posto és un lloc o una plaça, i si estàs estrac o estraca de caminar pels carrers i carrerons empedrats, significa que estàs cansat o cansada.